Ona Martínez ha estat escollida cap de llista per Esquerra per les properes eleccions municipals. Martínez, regidora per Esquerra a l'Ajuntament de Terrassa, prendrà així el relleu d'Isaac Albert al capdavant de la candidatura republicana al consistori. L'assemblea del partit l'ha escollit en les primàries que han tingut lloc aquest dilluns al centre cívic Montserrat Roig. Martínez s'ha imposat al també regidor de l'Ajuntament, Carles Caballero, amb el 58% dels suports. Entomo i assumeixo la responsabilitat amb orgull, amb força, amb il·lusió, per construir un projecte d'Esquerra Republicana que l'objectiu principal és guanyar una ciutat millor per tothom. Per això estem treballant ara, per això governem ara i per això seguirem treballant. Aquest és l'objectiu. Nascuda el 1992, lligada als barris del segle XX i de la Maurina, va començar a implicar-se activament en la política i a la ciutat als 16 anys en entrar al jovent republicà. Martínez, que viu el seu primer mandat com a càrrec electe, ha explicat que la decisió de presentar-se a les primàries ha estat llarga i complexa. Ha valorat la feina d'Esquerra aquests anys, liderada per Isaac Albert, i anuncia l'entrada de noves mirades al partit. Aquesta feina ha de tenir una continuïtat i alhora hem de incorporar noves mirades, noves visions, nous perfils i noves persones que puguin sumar en el projecte. Això encara no té noms ni cognoms i parlarem amb moltíssima gent. Ona Martínez ha tingut paraules d'elogi per al seu contrincant a les primàries respecte a la decisió de Caballero de tancar la seva etapa com a regidor, però li deixa les portes obertes. El Carles és un actiu del partit i ho ha estat, ho és i ho seguirà sent. Està fent una feina brutal des del govern, com la resta de regidors, si això ho vol seguir fent des del govern o ho vol seguir fent des de l'entorn i des de fora. La decisió és seva i el que estic segura és que ell seguirà aportant com no pot ser d'una altra manera i comptarem sempre. La tria d'Ona Martínez com a relleu electoral d'Isaac Albert respon a un procés intern d'Esquerra i, per tant, no afecta el govern actual a l'Ajuntament de Terrassa.